Y vamos a pedir a todos los compañeros, los que tengan una opinión y los que tengan otra, que vengan aquí y se expresen libremente. Esto es lo que se llama el pueblo obrero. Los obreros y los obreros. A principis del 2008, una vaga als autobusos de TMB va sacsejar inesperadament la ciutat de Barcelona. Línies aturades, autobusos sabotejats, assemblees multitudinàries, xocs amb la policia. La CGT, un sindicat que d'entrada era minoritari a l'empresa, va aconseguir posar en peu de guerra centenars de treballadors del bus, obrint i guanyant un conflicte sindical com feia temps que no es veia a la ciutat. Avui tenim al programa una de les figures destacades darrere d'aquella vaga, amb una llarga història en anarcosindicalisme, algú que sap el que és donar la cara per la nostra classe, dia a dia, des del fang de les lluites salarials. Amb ell parlarem de la seva trajectòria militant, de tot el que ha passat des de que, a principis del segle XX, l'anarcosindicalisme plegava prop d'1 milió d'afiliats i era el pitjor malson de la patronal, capaç de parar el país a cop de vaga i deixar, literalment, a les fosques la ciutat de Barcelona. 100 anys després, el capitalisme a Occident ha canviat molt i cada dia sembla més difícil organitzar-nos des dels nostres centres de treball. Alhora, veiem com es retallen salaris i condicions laborals fins a límits insuportables. En aquest context ens preguntem, com es fa un sindicalisme de masses que no només ens serveixi per avançar posicions en la lluita de classes, sinó per dur-la fins a les seves últimes conseqüències, la revolució? Avui a Prisma parlem amb Saturnino Mercader, al Merca. La superfície verborreada a la cúspide als despatxos de Via Laietana. Però l'empresa ha de saber que volem compromisos ferms. Si no els tenim, el compromís que tenim nosaltres amb l'Assemblea és que a finals de febrer o començaments de març tornarem a repetir les movilitzacions. Porque hubo un convenio que se firmó a espaldas de los conductores. Hubo un convenio que los conductores dijimos que no. Que nuestra lucha es por los 2 días. ¡2 días! Bé, doncs benvingut a Prisma, Merca. Hem vingut fins al barri del Besòs, que és el barri on vas créixer. No, del barri. Sí, et volia preguntar com era aquest barri quan eres petit. Pues molt diferent del que és ara. Era... La Rambla Prim no existia, existia una riera i aquestes edificacions sí. Aquest era el meu col·legi, el Gregal, en el que vam estudiar, era l'únic institut del barri masculí, perquè el femení era el Maragall, que estava una mica més enllà. I era un barri amb molta vida, però sense locals, vida de joventut. Però no teníem on anar, no hi havia cap local, res. No hi havia res. Era vida de carrer. Tu vas començar a militar de molt jove, la teva vida ha estat molt vinculada a la política des de molt jove. El barri va tenir a veure amb la teva implicació política? Molt. Aquí el barri era un barri i és un barri de treballadors. Aquí, si no m'equivoco, en l'any 73 o alguna així, va haver una vaga molt important de la FECFA, la companyia de la llum que està cap a Sant Adrià. A la via del tren hi va haver un mort, la policia va matar un treballador i això va tindre entre la joventut del barri va fer que molta gent jove com jo, d'aquí de l'institut, de 13 a 14 anys, va ser la primera vegada que vam sortir al carrer. Què va passar? Hi havia gent ja organitzada més gran aquí. Clar, també vam veure, mira, aquí tenim un lloc per intervindre i de fet aquí a l'institut vam sortir molta gent militant ja en diferents organitzacions juvenils diferents. De la Joven Guàrdia Roja, les joventuts de l'ORT, aquí hi havia de tot, i anarquistes també. I a partir d'aquí, cadascú va militar on es va sentir més còmode. Clar, i a més, quan tu comences a militar eren durant els anys al final de la dictadura franquista. Com va ser militar en aquella època?
A veure, aquí militàvem, entraven a la militància molt joves, 14, 15 anys, i entraves perquè entraven tots, no? Jo era d'una organització maoista que mai havia llegit res de Mao, encara que haguessin donat la vida per Mao, saps? El que sí que ens donava en compte que allò que fèiem sí que valia la pena fer-lo, no? Perquè omplir el barri de pintades, fer octavetes, vam aprendre com funcionava una vietnamita, vam aprendre a fer còctels molotov. Eren coses que es feien en aquella època. La nostra militància era una militància molt forta que li teníem més por als pares que a la policia. Jo tenia més por que m'agafessin els pares que m'agafés la policia, saps? I bueno, va ser un aprenentatge que ja et dic després, ja quan entres a treballar i això ja canvia la cosa. Nosaltres militàvem al barri i a l'institut. Clar, tu vas tenir com aquesta primera època de militància al barri i després vas estar durant la teva vintena, que no estaves organitzat en cap organització política, però seguies molt de prop igualment tots els processos polítics i socials que hi havia. I quan tornes a militar, que són quan tens més o menys 30 anys, t'organitzes concretament al teu centre de treball. Per què t'organitzes allà? Bueno, jo sempre he pensat que el treballador hem d'estar al sindicat. Jo a la que començo a treballar m'afilio a la CNT. Llavors era CNT. En el 77. Havia començat a treballar abans, però m'afilio en el 77. I és quan hi ha la crisi interna a CNT, entro a treballar a Correus, t'estic parlant així de memòria. Jo no milito políticament des dels 17 anys i no torno a militar políticament, no he tornat, he militat en el sindicalisme. A Correus estaven els follons de CNT, CGT i dic, mira, saps què? M'afilio a Comissions Obreres perquè penso que els treballadors han d'estar afiliats. Estic un temps dintre d'Criticocos, no sé si sabeu el que era això. Explica-ho. Criticocos era la gent que ens vam organitzar dintre de Comissions Obreres, que veien que Comissions Obreres portava un camí fatal, no? I ens vam gent que ara són coneguts, el del Josep Bell, la Telefònica, gent de Telefònica, de Correus. Al poc temps vam veure que això tampoc servia i molts vam optar per marxar. I a l'entrar a treballar a autobusos, que vaig començar a treballar en aquest barri, hi havia la cotxera aquí baix, de Levante. Aquí ja al poc temps s'organitza la CGT i des de llavors milito a la CGT. Clar, ara que parles de la crisi interna de la CNT, d'on surt la CGT, és a dir, la CGT surt de la tradició històrica anarcosindicalista de la CNT, que durant els pactes de la Moncloa al 77 es presenta com aquesta disjuntiva de, per una banda, o seguir sense participar en els comitès d'empresa, en les eleccions sindicals, o bé acceptar el marc polític institucional que s'estava proposant des de la transició. Com valores a dia d'avui aquest debat? Que tots dos tenien raó. Perquè la gent que es va mantindre dintre de la CNT deien que si entraven a eleccions sindicals, bàsicament, comitè d'empresa, acabaríem sent un sindicat més, tindríem els nostres alliberats, tindríem els nostres problemes, i realment ara CGT en alguns llocs tenim aquests problemes, tenim lamentablement algun que no treballa mai, tenim també en algun lloc que tenim, a Catalunya no passa, però a la resta de l'Estat sí que tenim subvencions econòmiques. Alliberats, vols dir? Sí, hi ha alliberats d'empresa. Sí? Algo que jo particularment estic completament en contra. Jo crec que una organització pot alliberar gent per fer una feina i quan s'acaba aquesta feina tornes a treballar. Però tindre gent alliberada de per vida em sembla del pitjor. I la gent de CGT, que van optar per la via CGT, van dir que si no entraven dintre de les eleccions, dintre dels comitès d'empresa, encara que fos en la idea de treure-li poder al comitè d'empresa, doncs acabaríem marginats de la societat, no? I han passat els anys i hem vist que CNT no ha crescut, és un sindicat que no ha crescut,
I CGT, doncs, en alguns llocs, té aquests problemes semblants als que té Consenso. Per això et dic que tots dos tenien raó. Clar. Bé, tu ets conductor de bus i el portes des de quin any? No, Des dels 32 al 92 vaig entrar. 92. Clar, la teva trajectòria com a conductor de bus, però també com a sindicalista de la CGT, ha tingut alguns anys bastant convulsos i volia parlar del procés de lluita que vau iniciar amb la vaga dels 2 dies. És a dir, vosaltres, com a conductors de busos de TMB, fins al 2008 només teníeu un dia de descans. Posteriorment, el que comenceu és una lluita on demaneu 2 dies de descans i inicieu una vaga al febrer del 2008 que acaba en victòria. Com comença aquesta vaga? Bueno, com tu dius, a autobusos, en aquella època hi haurien 2.500 conductors i conductores poquíssimes. No sé si hi arribaven a 20, ara afortunadament són més. I la resta de treballadors de l'empresa tenien els 2 dies de festa, però els conductors i conductores només tenien un, no? Llavors, una gent del sindicat, de CGT, vam pensar que això no podia ser, que tenien que començar a lluitar per tindre els 2 dies. I vam fer el clàssic que s'ha de fer, que està inventat tota la vida, que és, em sembla que vosaltres crideu agitprop, pot ser? Agitació i propaganda. Vam començar a editar octavetes, a repartir entre els companys, que volem els 2 dies, volem els 2 dies, volem els 2 dies. I vam decidir que convocar una primera vaga, la convoquem com a CGT, convoquem una assemblea a la plaça Universitat i amb el pensament de que si venen 500 persones, 500 conductors, tiren cap endavant i si no, mira, continuaríem amb l'Agiprot a veure quan aconseguim. I es van sorprendre perquè va ser una aturada total, va vindre tothom. Allí només van treballar els serveis mòbils. A partir d'aquí va començar una lluita que per nosaltres, per mi han sigut els millors anys parlant sindicalment de la meva vida perquè va ser tremendo. Vam veure com la gent organitzada s'autoorganitza sense que ningú li digui res, sabien el que tenien que fer. Tot ho decidíem en assemblea i teníem les coses claríssimes, 2 coses claríssimes, que volíem els 2 dies i que no volíem sancions ni acomiadaments. I 2 dies, naturalment, sense perdre diners i sense treballar més hores. I ho vam aconseguir tot, saps? Amb elecció directa i sortint al carrer i amb el recolzament dels moviments socials. Sí. Ara que dius això, a l'inici la vaga va estar molt criminalitzada pels mitjans de comunicació, però més endavant va començar a rebre molt de suport, com dius, de moviments socials i d'altres sectors. Per què es va donar aquest canvi? Primer, jo crec que estaven a punt d'entrar en la crisi, ja va començar la crisi. No estaven demanant diners. Això també la gent ho veia com algo, jo estic fatal econòmicament, ja aquests estan demanant diners, ho estan demanant descans. Era una lluita ofensiva, no era defensiva, no s'estaven demanant, estaven demanant. I clar, la gent va veure que era una reivindicació injusta. I quan dic la gent, em refereixo a tothom, al poble, no? Per això, allà on anàvem, tenien el recolzament de la gent. Tot el contrari, el que era la premsa socialista, la policia, els jutges, tots aquests, en contra, no? Però era molt maco anar a qualsevol centre social, a qualsevol associació de veïns que ens demanava veniu a explicar el recolzament que tenien. Ja parlant en termes més generals, et volia preguntar què creus que fa o que fa que un treballador, que normalment tenim por a perdre l'estabilitat que ens dona la nostra feina, que també tenim por a perdre el sou que ens dona el menjar, a ser part d'un conflicte en el centre de treball? Jo crec que l'important és veure que no estàs sol, veure que tens solidaritat i que passi el que passi, trobaràs suport. En el cas meu particular i els companys que estaven, per dir-ho així, menys donant la cara, estaven supertranquils, tots vam tindre sancions i ningú es va preocupar de com tiraré cap endavant. Per això crec que l'important és sentir-te part d'un grup i que tens el suport d'aquest grup, sigui una plantilla o sigui del barri. En el nostre cas la plantilla era molt gran. La gent vam tindre molts companys sancionats i tots
vam muntar una caixa de resistència i tots, jo cobrava de la caixa de resistència, com jo tots els sancionats, saps? Això em donava tranquil·litat, retirar cap endavant és perdre la por. En el moment que perds la por, ho has guanyat tot. Per tant, què és el que consideres que va tenir de diferent aquesta vaga respecte a les anteriors? Doncs això que t'estic comentant. Objectiu clar, 2 dies. Com aconseguir-ho? Solidaritat entre tots, sense por, tot val. Estem molt acostumats que només fem lo legal, no, tot val. Que no t'agafin. I si t'agafen, tindrà el suport de la gent. I de tots els treballadors que van estar organitzats en aquella vaga, on són a dia d'avui? La majoria continuen afiliats i molts ja jubilats. Pensa que estem parlant d'una vaga en els 2008-2009, no? Molts ja s'hem jubilat. Afortunadament, nosaltres com a sindicat hem crescut d'afiliació i la gent que està tirant ara endavant el sindicat va viure, alguns van viure jo també continuen la lluita. El que et volia també preguntar és quin ha sigut el moment més dur, però també el més bonic de tot aquest procés de lluita. El més bonic va ser al final, quan aconseguim els 2 dies, quan en una assemblea que estava plena de gent, de companys i companyes, es va votar sí a l'acord, sí als 2 dies, i tot va ser abraçades, aplaudiments, molt macos. Lo pitjor, i és una cosa que vam treballar molt també, els problemes familiars, per dir-ho així. El que tu tires cap endavant també has de tindre el recolzament de la família ha d'entendre això i no sempre passa, no? Alguns vam tindre problemes familiars de la companya, potser que no, potser això va ser el pitjor, problemes familiars. I això s'ha de tindre en compte també quan comences una lluita. Que acabi la prehistòria, l'explotació de l'home per l'home escòria en coma, que extén la proclama de la vaga il·legal i ho fa amb diner públic, amb un tríptic infama i la mentida es desparrama. Però el model de referència del futur trenca l'absurd mur que absurdament fins ara ens separava. Moviments socials, estudiants i classe obrera sense por a l'atur, buscant lloc a la trinxera. Vaga ofensiva pels 2 dies, la missiva corre de boca a orella i fa miques les burocràcies. No acceptar cap plat de llenties i no riure les gràcies de les cúpules pactistes. Comissions i UGT perden afiliats, és el que té només patir per la cadira i ser, i sabem tots que en perdreu més i més, però en aquest cas els vots són el de menys. Des de que va obtenir la victòria dels 2 dies de descans, des de la vaga dels 2 dies, hi han hagut un parell de canvis bastant grossos en el marc legal de les relacions laborals, hi ha hagut un parell de reformes, i et volia preguntar que concretament en el sector dels busos i en la vostra empresa, quins són els conflictes actualment, com es viu? Naturalment ens han afectat els canvis laborals que hi ha hagut. En general el canvi que ens afecta més és el d'allargar la vida laboral, no? La jubilació que l'han posat als 67 anys. Que la gent que treballa, crec que ara està en 37 anys o 38, es poden jubilar encara en 65. Això ens ha afectat molt, però el que és la història de la lluita laboral a TMB sempre ha sigut el mateix, de que cada vegada que tenim un conveni, ho tenim clar que hem d'anar a la vaga. Hi ha hagut convenis que hem estat un dia, 2, 3, però això no ha canviat. Entenem que per tindre un bon conveni s'ha de lluitar. Després sí que hem començat una lluita per avançar l'edat de jubilació als 60 anys, però és una lluita que va variar. Sí, parlant també de canvis, la realitat en els centres de treball ha canviat moltíssim des de que als inicis dels anys 20 el moviment obrer i l'anarcosindicalisme històric eren una força sòlida tant als centres de treball com en els barris. La realitat en aquell moment era que les fàbriques eren uns centres de socialització massius de la nostra classe, eren uns punts de trobada centrals, i ara mateix el que trobem és que això ha canviat molt. Hi ha hagut un procés de desindustrialització, de deslocalitzacions massives com de la indústria del tèxtil, també de la mineria,
i això ha generat certs canvis que en certa mesura provoquen que ara mateix estem molt més soles al nostre centre de treball i que en certa mesura no tenim la capacitat d'imaginar-nos quin és el poder que podem tenir a nivell col·lectiu. Valtros ja fa bastant de temps que sou conscients d'aquesta realitat i et volia preguntar què esteu fent per adaptar-vos-hi. Sí, no, està claríssim que tot això que has dit, a més de l'individualisme que ha impregnat ja a la nostra classe, fa molt difícil que hi hagi un sindicalisme de lluita i ofensiu. Però sí que passa que quan tu tens acostumada una plantilla a la mobilització és més fàcil tirar cap endavant qualsevol lluita. En el moment que vas per altres camins, això desapareix. I això ho estem veient en multitud de sectors, no? Per exemple, la construcció fa anys que no fan banca, que eren sectors que cada conveni feien unes vagues increïbles. Fa moltíssims anys que no fan vaga. Comerç, el mateix, no? Has de tindre la gent acostumada a la mobilització i la gent ha d'entendre que en la mobilització s'aconsegueixen coses. La millor manera de fer propaganda de cara a que la gent s'organitzi és anar a la lluita i que aquestes lluites siguin guanyadores. I quan la gent no està acostumada a organitzar-se? És difícil, has de començar de zero. Has de començar de zero i que crec que és el que això li toca a la joventut, no? Que és que canvia molt d'una empresa com la meva, de 4.000 treballadors, o a una empresa petita. De fet, si mirem la història, és que jo crec que en el moviment obrer està tot inventat. Les crisis que tenim ara, hi havia crisis també als anys 20. Com s'organitzava la CNT en els barris i en els pobles? La gent perdia també la feina molt sovint, s'organitzaven territorialment. S'organitzaven a la federació local o en el sindicat del poble i quan hi havia de fer alguna cosa era el mateix una empresa gran que anava tota la gent d'aquella empresa o si era una empresa petita que anava tota la gent d'aquell territori a donar-li suport. La gent veia que era important estar en el sindicat i la gent quan plegava de la feina anava al sindicat. Els sindicats s'obrien a les 6 o a les 7 de la tarda. De dia la gent treballava. Sí. Agafant aquest fil d'adaptar-nos als canvis, però també ara que deies sobre la joventut, volia parlar una mica de la meva generació, que molts entrem al mercat laboral amb aquesta idea de que millorarà la nostra situació, de que tindrem cert ascens dintre de les nostres condicions i bé, el que passa és que no hi ha indicis de que això canviï, com aquests canvis que se'ns han promès no passen. La majoria de naltros, o jo mateixa, per exemple, soc cambrera de forma temporal des de fa molts anys, però no hi ha molts indicis de que això canviï. Et volia preguntar que amb aquesta inestabilitat que és el que marca la nostra relació amb el treball, amb aquesta temporalitat, accés a a contractes parcials, com ens podem organitzar? La societat capitalista en la que vivim és aconseguir el capitalisme, el que vol és aconseguir el màxim de guanys possibles. Com ho fa? Doncs ara ho està fent explotant a la gent com vosaltres, que esteu superpreparats, però com no té obligació de posar bons sous o bones condicions laborals perquè el mercat de treball és tan ampli, teniu uns sous de merda, clar, i unes condicions laborals de merda. Què passa? Que hi ha gent que es pensa que arribarà a la piràmide i potser algú arribarà, però la immensa majoria no, perquè no hi ha llocs de treball per tot. I la manera que hi ha és la de sempre. És repartir millor la riquesa. Li has de treure el capitalista, per repartir entre els treballadors. Això mentre no vingui la revolució i ja traiem els capitalistes, no? Però fins que no arriba aquell moment, la cosa és saber del pastís, quina part és per ell i quina part és per nosaltres. Nosaltres hem de lluitar per tindre la més part del pastís possible. I per això no hi ha una altra cosa que organitzar-se. Ara et volia fer unes quantes preguntes que considero que són debats bastant importants dintre del sindicalisme combatiu. Per començar, et volia preguntar
què passa quan un sindicat depèn econòmicament de l'Estat. Què en penses? Pues això, que depèn. Què passa quan un fill depèn del pare? Pues que no te'n pots anar de vacances com no et donin diners, no? Jo crec que és el pitjor que li pot passar no només a un sindicat, a qualsevol organització política o sindical, dependre de l'Estat. Tu has de dependre dels teus companys. Jo estic a favor de que una organització pugui tindre alliberats per fer tasques concretes, no? Però en el moment, i tindre un sou, però en el moment que acabes aquella tasca has de tornar al teu lloc de treball. I estic completament en contra que l'Estat subvencioni els sindicats. I tu creus que sovint dintre del sindicalisme, també dintre de l'esquerra, es confia massa en la dinàmica carrer-institució, és a dir, en pressionar des del carrer perquè l'esquerra parlamentària mogui fitxa? Es fa molt sovint, però jo no crec que sigui molt efectiu. S'ha d'estar al carrer, però per pressionar el que en aquell moment, si és per pressionar per un carrer has de pressionar a l'Ajuntament, si és per la feina has de pressionar a l'empresa. Jo crec que en l'acció directa, o sigui, t'has d'anar directe al que té el poder d'arreglar allò. I jo crec que un partit polític que està en el Parlament, poder no té gaire, per exemple, per aconseguir la jubilació als 60 anys. Has d'anar contra l'Estat, has d'anar contra el govern i has d'intentar organitzar una mobilització o una vaga a nivell estatal. Si tu vols canviar un carrer, has d'anar contra l'Ajuntament, no has d'anar contra l'associació de veïns, has d'anar directe. No sé. I què feu a la CGT perquè una persona que estigui afiliada o una persona que forma part d'un conflicte passi a ser un revolucionari? Boi. Quina pregunta. No fem exàmens d'aquests, no sé, ni preparem... Jo crec que és l'experiència personal i no sé si tenim revolucionaris a la CGT. No? De fet, què deia Marx? Que el sindicalisme és reformista, no? Revolucionari serà quan volem canviar el sistema. El context en el qual ens trobem actualment és molt complicat i té molts riscos, però el que no podem perdre de vista és que el sindicalisme és una eina que ens pot ajudar a polititzar moltíssima part de la població. El que hem estat veient fins ara, i s'ha vist històricament, és que els discursos i les proclames buides no serveixen de res i el que sí que serveix són les victòries que serveixen per apropar posicions entre tota la classe. Nosaltres considerem que el sindicalisme ens pot ajudar a sortir del gueto polític. Com ho veus tu, això? Sí, completament d'acord. Jo crec que el sindicalisme és l'eina que tenim tant per millorar laboralment com socialment, no? Històricament el sindicalisme ha servit per reduir la jornada de feina, de treball, per millorar els sous, però també ha servit per tindre millors habitatges. Aquesta ciutat ha tingut vagues d'inquilins per millorar el preu del rebut de l'aigua, del pa. O sigui, jo crec que el sindicalisme, si s'entén com a sindicalisme revolucionari i lluitador, és el que val. No un sindicalisme que el que fa és recolzar el capitalisme perquè ens explotin més. Això no serveix per res. A la vegada també el que ens permet és anar construint un poder obrer que pugui arribar a confrontar la burgesia amb un major peu d'igualtat. Ara mateix hi ha molts sectors que són potencials per poder incidir. Quins creus que són aquells que ens permetran combatre la burgesia amb més eficàcia? Jo crec que tots, perquè tots tenim que treballar. I treballant allà, no, lamentablement, és on podem, no on volem. I si la pregunta és quin actualment estan millor organitzats, doncs potser en la nostra ciutat és el metall, però jo no sabria dir-te si és el que serà el puntal de la revolució. No, això ha de sortir, crec que actualment tal com està la societat, ha de sortir del territori. Hi ha d'haver alguna cosa que surti del territori, sigui de Barcelona ciutat, sigui d'un poble, sigui d'una lluita. Crec més en el territori com a recolzament de tots els treballadors que el que és
el lloc de feina, perquè el lloc de feina va canviant contínuament. Tu vas canviant, la joventut sobretot aneu canviant. No teniu, no sé si és sort o desgràcia, de que com jo que he treballat més de 30 anys a la mateixa empresa. Llavors, a la que falla el lloc de feina, el que ha d'incidir per organitzar-nos és el territori. La CGT també en aquests últims anys heu anat creixent en nombre d'afiliats. Tu consideres que un creixement en nombre d'afiliats implica un avenç qualitatiu en el sindicat? Crec que sí, però no sempre va unit a créixer d'afiliació a créixer de militància. I el que s'ha d'aconseguir és una cosa que això sí que admiro amb vosaltres, en la joventut, és la militància. Això és molt important, perquè la militància és la que aconsegueix que la gent tiri cap endavant. No? Sempre necessites que algú et doni un copet, no? per començar a caminar. Doncs moltíssimes gràcies per venir a Prisma, Merca. Bueno, gràcies a vosaltres, ha estat molt bé aquest matí. La vida són 2 dies, sentir-la o lluitar-la, tu tries, t'arrossegues a somies.